Hola. ¿Eres Salut Morales? Sí. Soc de Baleària. Si volíem ensenyar-te el nou barco, però necessitem una targeta d'embarque que deus tindre en el teu mòbil ja. Te'n vens? Ai, claro. Vaig veure la publicitat del concurs en les redes socials. No n'hi havia millor candidata per a aquest concurs, que era una de les meues 10 amigues, i només ens va dir la notícia que es casava, pensava que era l'oportunitat perfecta per demostrar-li que les amigues anem a estar i estarem al seu costat per sempre. Hola, Salut! Benvinguda al Eleanor Roosevelt, el vaixell més sostenible e innovador del Mediterrani. M'acompanyes? Continuo sense tindre paraules perquè l'últim que m'esperava és que anaren a preparar-me una despedida a les meves amigues i és algo super especial perquè ha sigut un any difícil i bueno, al final se veu la llum i no podia ser millor això que poder passar un cap de setmana en les meves amigues i disfrutar-ho a tope. Viva la nòvia! El que més m'agrada d'este barco és que me pareix super còmode, hem estat super ateses des del primer moment, una passada la veritat.